Hola. Som Nerea Sara i Aila, de Yes Munduber. de tercer d'ESO. Molt bé. I què heu fet en el taller de tecnologia? Un projecte d'un semàfor. Molt bé. Podeu ficar-lo en funcionament? I de què consta? Un motor. I una corriola. Molt bé. Els engranatges estan units mitjançant una cadena, no? Sí. I els leds, què fan? Brillen. Depèn del color que posa. Molt bé, molt bé. Molt bé, Nerea. L'heu fet molt bé. Enhorabona a les tres. Gràcies.